Quan treballes per allò que et mou per dins, quan dediques el teu esforç a fer el món una mica millor, els somriures es tornen més plens i res no pot sortir malament. Al Banc dels Aliments tenim una de les missions més boniques, però alhora més difícils que existeixen. Una missió que seria impossible si no fos pels nostres herois. Uns herois que no porten capa, que no volen, però sí que tenen superforça i han estat capaços d'aguantar aquesta carrera de fons durant 30 anys. Es diu aviat. 30 anys aprofitant aliments de manera solidària. En tot aquest temps hem ajudat a milers de famílies, hem donat un cop de mà a milers de persones en moments difícils i junts hem fet l'impossible. Avui podem estar orgullosos perquè, si alguna cosa hem après, és que junts som imparables.